La castanyera i en Marrameu cullen castanyes, la castanyera i en Marrameu cullen castanyes per tot arreu. A la plaça de la ciutat, una parada, a la plaça de la ciutat, una parada ja han muntat. Cata-cric, cata-crac, les castanyes, cata-cric, cata-crac, les castanyes s'han torrat. Cata-cric, cata-crac, les castanyes, cata-cric, cata-crac, les castanyes s'han torrat. Les castanyes a Montall donen voltes, les castanyes a dins el foc es fan molt a poc a poc. S'ha fet de nit i no en queda cap, ni una castanya, s'ha fet de nit i no en queda cap, en Marrameu se les ha menjat. Cata-cric, cata-crac, les castanyes, cata-cric, cata-crac, les castanyes s'han torrat. Cata-cric, cata-crac, les castanyes, cata-cric, cata-crac, de castanyes no en queda cap. Cata-cric, cata-crac, les castanyes, cata-cric, cata-crac, de castanyes no en queda cap. A les anelles. Benvinguts tots a la Castanyada 2015. Avui l'Escola Sant Jaume, com moltes escoles, estem de festa i volem celebrar-ho tot fent una gincana. Com sabeu, els nens de quart ens han preparat unes proves que ens aniran dient. Aquesta primera prova comença ja. Molt bé, una ja tenim. Este banco está ocupado por el hijo y por el padre. El padre se llama Juan y el hijo ya te lo he dicho. ¿Cómo se llama el hijo? Esteve. Sí. Bravo! Molt bé, un aplaudiment, molt bé. Vuelo como un elefante y fluyo como un vampiro y pico como un mosquito. Soy fallo de morir. Sí, porque levantar la mano, un vampiro. No. Sí. Una pista. También. Iván. Ah, espera. ¿La avispa? Sí. Vale.
tirant una, Sí, una, ¿Veis? Vale. Muy bé, molt bé, veus? Perfecte. Vale, no tens? Y yo que soy Pablo. Y ahora os explicaré la prueba de estirar la cuerda. La prueba consiste en que cada uno pasará la cuerda. Nosotras somos nosotras. Ah, vale, muy bien. Sectores altes de la segona ronda, la segona prova, a cop i xiulet, deixarem tot i canviarem de prova. Aquesta és la prova de la cistella de bàsquet. Nosaltres som la Maria, la Natàlia, la Carlos i jo, que soc la Clàudia. La prova consisteix en ficar la pilota a la cistella de bàsquet. Estic jugant 2 minuts. Per superar la prova tindreu que ficar com a mínim 10 cistelles. Teniu alguna pregunta? No!
atenció, s'exhaureix el temps. Amb aquesta prova donem per acabada les proves de la Ginca Castanya, però ara tenim una petita sorpresa. Nens i nenes de l'Escola Sant Jaume, us ho heu passat bé? No s'ha fet gaire, us ho heu passat bé? La castanyera i en Marrameu cullen castanyes, la castanyera i en Marrameu cullen castanyes per tot arreu. A la plaça de la ciutat, una parada, a la plaça de la ciutat, una parada ja han muntat. Cata-cric, cata-crac, les castanyes, cata-cric, cata-crac, les castanyes s'han torrat. Cata-cric,